Una dotzena d'estudiants han fet pràctiques a diverses dependències de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant en els darrers 18 mesos. Això ha estat possible gràcies als convenis que ha signat el consistori amb diferents centres educatius. Entre aquests hi ha l'IES Berenguer d'Entença, l'IES Baix Camp de Reus, l'IES Pere Martell i Vidal i Barraquer de Tarragona, l'IES de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Cambrils, i també hi ha hagut una alumna en pràctiques d'un centre de formació de França. He enviado 5 cartas en los ayuntamientos de por este lado y el Hospitalet me ha contestado y cuando he venido a presentarme me han dicho que iba a trabajar aquí a IDETSA. Aprendo todo de administrativa y cómo funciona una bolsa de trabajo y aprendo el mundo profesional. Doncs me porten ordenadors i instal·lo tot tipus de programes i els preparo per a que després doncs, puguin, ho tinguin tot a punt i puguin treballar. Me han dit per fer pràctiques a Reus, però com que jo vinc aquí a Vandellòs, doncs vaig dir si podia fer pràctiques aquí i em van dir que sí. D'aquesta manera, l'Ajuntament ha volgut ajudar els joves a millorar la seva formació i introduir-se al món laboral. L'objectiu bàsicament és això, és que els estudiants puguin fer les pràctiques dels seus estudis a més a prop de casa possible, en concret al municipi, sempre quan això sigui possible, i que comencin a tenir doncs, un contacte amb la professió que ells han triat doncs, a casa seva. Moltes vegades aquestes pràctiques formen part de la pròpia cicle formatiu i són alguns dels crèdits que tenen que emprar aquests nois i noies. Després també hem firmat un conveni en pràctiques amb la URB, en concret amb la Facultat d'Arquitectura. En aquest cas, però, es va signar el conveni abans que tenia alumnes en pràctiques i, malauradament, encara no hem pogut tenir cap alumne fent pràctiques a l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament. Però la voluntat de l'Ajuntament és estar totalment oberts a aquest tipus de convenis, perquè pensem que no ens costa res i realment estem oferint la possibilitat de que estudiants, bàsicament del municipi, puguin fer pràctiques en allò que han estudiat a casa seva. Així, per exemple, aquells que s'estan preparant per a ser educadors han pogut fer les pràctiques al Patronat Municipal de la Llar d'Infants. Al Viver d'Empreses i a l'Ajuntament, en canvi, s'hi han desenvolupat les pràctiques dels interessats en la informàtica i la gestió i també s'han fet pràctiques d'informadors al Patronat de Turisme.